Avui fa 65 anys que va morir al penal de Burgos en Joan Comorera. Les seves despulles van sortir de l'infermeria de la presó de Burgos damunt de les espatlles dels seus companys, alguns dels quals l'Enric Pubill recordava. Cendrós, Céspedes, Torres, Dalmau... Aquell dia, més de 500 presoners polítics, comunistes, anarquistes, socialistes, varen formar un passadís al pati en silenci per donar l'últim adeu a Joan Comorera, un gran comunista, un gran polític. Avui, aquí, en el lloc que reposen milers de lluitadors antifranquistes, on hi han col·locades làpides commemoratives de molts i moltes lluitadores contra el feixisme de casa nostra i del món enllà, hi tornarà a tenir el seu lloc una làpida que recorda el secretari general del SUC i conseller de la Generalitat de Catalunya. Voldria donar les gràcies a la Direcció de Cementiris de Barcelona per la diligència en què es va fer seva la reclamació que li vam adreçar quan vam detectar la falta d'aquesta làpida. També voldria agrair la presència avui en aquest acte a totes i a tots els presents i fer especial menció de la Fundació Nous Horitzons, la Fundació Sentit Comú, la Fundació Neus Català, l'Associació d'Immolats per la Llibertat de Catalunya i, naturalment, a l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, que ha coordinat la recol·locació d'aquesta làpida i la celebració d'aquest senzill acte. Malgrat les moltes informacions falses i interessades de les darreres setmanes de la vida de Joan Comorera, cal recórrer el testimoni directe d'alguns dels homes que van conviure amb ell. L'Enric Pubill ho feia el 23 de juliol de 2018 amb motiu de la commemoració del 72è aniversari de la seva fundació del SUC. O bé, podem recórrer un article més anterior de la revista Nous Horitzons del segon trimestre de 1976 en el que l'estimat company Manuel Moreno Mauricio relatava amb precisió l'estada de Comorera en el penal de Burgos. Aquests testimonis han permès reconstruir el relat d'una relació que, malgrat les diferències en els anàlisis de la situació, estava plena de solidaritat. Va ser atès el company Comorera tal com es podia en aquelles circumstàncies pels companys del seu partit que seguia sent el SUC. Era considerat un mes i se li va facilitar els documents del partit que es discutien i es va utilitzar la caixa solidària per aconseguir medicines que els metges del penal no li donaven. Era un maltractat més per la repressió franquista. Cal, per tant, rebutjar amb fermesa els arguments de situar-lo marginat dels companys del partit que ell havia contribuït a crear i a fer-lo el gran partit antifeixista de Catalunya. Avui, sense cap dubte i sense que ens tremoli la veu, cal dir alt i ben fort: visca el Partit Socialista Unificat de Catalunya, visca el PSUC! Visca! Li demanem al nebot net del Joan Comorera que ens dirigeixi unes paraules. Joan. Moltes gràcies. Bon dia. A mi em toca parlar en nom de la família. I en nom d'ells, primer que voldria és agrair a l'organització d'aquest acte, tant a l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme i la resta de fundacions que ja ha dit l'Eduard, i donar especialment les gràcies precisament a l'Eduard i al David Tit per la seva empenta per la reposició de la làpida, i també a la meva mare per les fotos que encara tenia de la làpida antiga, i a Cementiris de Barcelona per fer-la amb la rapidesa que ho ha fet. Jo vaig néixer uns quants anys després de la mort d'en Joan Comorera al penal de Burgos. El primer record d'ell que jo tinc va ser quan van tornar a Barcelona les seves despulles l'any 1985. Jo tenia en aquells temps 12 anys i recordo la recepció a la Generalitat, a la família, i recordo tot l'acte que es va fer al cementiri de Sant Andreu. També vull, en aquest punt, un record en un dia com avui d'aquells que hi eren i ja no estan a dia d'avui amb nosaltres, especialment el meu pare
els meus avis Manel i Tatiana i la Núria Comorera, que era la filla del Joan Comorera. Sens dubte, portar el cognom de Comorera ha estat per tots nosaltres un orgull, però també ha tingut la seva part negativa en temps de persecució en aquesta cruel etapa que va ser el franquisme. Per les persones d'esquerra i el patiment que va comportar a tantes persones. Jo recordo que el meu avi Manel, home, que tenia una gran oratòria, ens explicava, en lloc de contes, quan eren petits, a la meva germana i a mi, ens explicava una mica les batalletes de la guerra. Perquè el meu avi, quan tenia 18-19 anys, va tenir que marxar al camp de concentració d'Argelers i després va acabar la Unió Soviètica. I la Unió Soviètica va acabar lluitant contra el nazisme amb l'Exèrcit Roig, no? Per exemple. Bueno, ell ens explicava tot allò com si fos un conte i després, quan jo vaig anar creixent, em vaig anar donant compte una mica de la duresa de totes aquelles històries que ell m'explicava a un nen de 7-8 anys després la duresa de tot el que havia viscut, no? Però això va durar més temps. Per exemple, el meu pare sempre m'explicava que quan era jove sempre tenia a la darrere la policia social quan anaven en els amics o qualsevol cosa, perquè vull dir, quan era jove, pues, van tornar uns quants companys de la Unió Soviètica i més o menys vivien tots al barri de la Verneda. I també recordo, jo sent petit, o sigui, ja parlem dels últims moments del franquisme, jo recordo pujar uns senyors per l'escala que eren de la policia social preguntant per què el meu pare, per què coi volia un passaport. Total, perquè volien a Andorra, un cap de setmana volien portar-nos a Andorra. Però una mica tot el que va suposar portar aquest cognom Comorera. Jo no parlaré, perquè no seré objectiu, de la figura del Comorera, ja ha parlat l'Eduard una mica cinc cèntims de lo que ha significat, però vull reivindicar en aquests moments on torna a estar l'extrema dreta a les institucions la importància, recordar que Comorera va ser un dels primers que van alertar de la presència del nazisme a Catalunya i el que va significar el PSUC en un moment de la unitat de la gent obrera i la unitat de les esquerres a Catalunya. Serien les dues qüestions que mínimament m'agradaria recordar. I res més, l'únic dir visca el PSUC, visca la República i visca Catalunya. Yeah.